dic. No la portada. No fotis. Voleu que passi un missatge si a les 9? Meu. De què? Vale, presentem vlog. Sí, som a Madrid ja quasi. Quasi. Ja, tenim el cos aquí a Barcelona, Però el cap? però bueno, i un peu ja està a Madrid. Ah, clar. Estem a Sants. Espera, que no és maco, això, espera't. No, Ara ensenyem no on és som. maco. Estem en obres, aquí. I ara farem l'AVE. Jo aniria com tenir-lo controlat, no? Clar, no. Perquè quan Que l'AVE ens esperi tanquin... nosaltres. No, al revés. Clar. Nosaltres esperar l'AVE, no que l'AVE ens esperi nosaltres. I anirem 2 dies a passar... Una cita romàntica, tio. Exacte. Nit, 1001 noche tindrem. Ja estem arribant a Madrid. Ja hem arribat, de fet. Sí. Hem arribat, està parant el tren, Bueno, no es veu. però estem com al mig d'una via, no? Sí, això a Madrid no ho veig molt ubicat, això, Ara Ara que vaig lleig. estem al Mango Mango. i ja està. Sí. Són les 11 i pico del matí. I hem anat al lloc, no? Hem anat al... I estem fent lloc a Compres. l'estómac també. Sushi. pel sushi. Sushi Anem bo. a un lloc molt xulo que ja ho veureu, però va passant com els platets i així ho provem una mica tot. I jo m'he comprat, bueno, no m'ho compraré. Aquesta camiseta així, rotllo marrón, beige, no sé quin color és. És com gris beix. Gris beige. Per al costat del Raúl Alejandro, Gris una brut, negra. un gris brut. Gris brut però neta. Home. Sí, claro. I una blanca I perquè... blanca i negra. Fa falta. I jo no em compro res perquè m'he provat uns pantalons que no m'agradaven. Per aquí no es fan falta, digues. Claro. I ja està. Està xulo, Madrid, està xulo. Sí, està net, de fet. Net Es nota... els diners. Exacte. Ara un vídeo. Sí, el vlog. Vull el 10, gamas agridulce. Tu menjaries gamas agridulce? A veure com són. Ah, no. És que a mi tampoc m'ha la foto, però és que no m'ha agradat. Una cosa, això és molt modern i està molt bé, però falten nigiris. És que no passen ni quilos, no han passat encara. Això és nou. Això és nou, eh? Mira. Oh! És que amb el Pau no hi veig. Ui, Dauta, on el Pau? Bueno, està molt bé això, no? Sí, però jo estic aquí en tensió així. Ja. A mi això no sé si Hem menjat molt, eh? Teníem una pila de plats, Però el però rotllo heavy, és que no, un, clar, a veure. ens van recollint. Anem a fer ara un gelat al burger perquè sóc un pesao i em ve de gust un helado. ens hem maquillat. Ben guapo. I anirem al Palacio de Cristal. A fer fotos. Anem a fer fotos i després ja Al teatre! al teatre musical. Pimba! Ara fem el metro per anar cap al Retiro. El retiro? Ah, sí, és veritat. Psh. Anem-hi! Oh! Fa molta calor, Molta calor. És maca Fa l'estació. menys calor del que ens deien. Sí. Barcelona fa més calor, Jo crec que és per la data. digo. És per les dates. Estem a juliol. Sí, però avui, en aquests dies deu fer més fred. Aquests metros són de joguina. Igual que els policies, van amb una Les moto. motos de poli són de joguina. Però els policies són molt guapos. Anem. Where are we? Al teatre ens han canviat de lloc, un lloc més car, The Book of Mormon. però han anat al lloc més car per sí. gratis. Ens han baixat perquè no estava ple. Millor. I ho tenim super a prop. Si l'escupo hi arriba. Hem de pagar 10 euros i 10 euros cadascú per això. D'euros de crispetes i beguda. Cago a la puta, Mira, està xulo, això. Sí, això per casa. Vale, estem a mitja part del musical, estem reomplint cubates, però perquè... És que, home... Perquè allà és car, caríssim, és molt car. literalment. Llavors, doncs, com que ens han deixat sortir amb el got i tot, doncs bueno. Ens està encantant. Però una cosa, és molt fort, eh? El meu primer musical, no he vist mai més, fot una no sé, em fa molta gràcia, és boníssim. Sí, són com mormones gais tots, boníssims. Però és que t'ho dic que jo em pensava que seria tot el contrari, tipo, que seria com
que un d'aquests deixa de creure en aquesta religió. Però res a veure, tipus, és com que acaba i un mes. Saps? Després expliquem la sinopsis. Exacte. Un resumen luego. Sí. Però m'ha encantat, eh? Superguai. Quan es posen a ballar i diuen no sé què de coses, aquí jo em pixo, eh? Vaya guarros, eh? T'ho juro, m'encanta. M'encanta. Doncs bueno, estem aquí rellenando i segunda ronda. Que clar, els actors han de descansar també. Claro. És que ho estan fent molt bé, eh? Jo tenen una habilitat, cantar, cridar, però heavy, eh? Molt bé. Molt content, Està també el bloc al Sergi que jo. Sí, perquè és que ella ja no tinc espai al mòbil, Però literal. després ho fiquem a la carpeta que tenim tots dos Sí. i ja omples tu. Ara que si no podem fer fotos. Bueno, avui ja ens hem llevat, és el segon dia. Ja, està dutxat, M'he dutxat. hem fet de tot, hem recollit, m'he vestit, s'ha preparat. Sí. Està aquí. I tu també. Sí, però... Ai! Està aquí la finestra, així... Sí, aquí la finestreta, que hi havia Perquè més no hi ha llum, llum al lavabo. perquè al lavabo no hi ha llum. I això, i ara ja, a les 11, que és d'aquí 10 minuts, hem de fer el check-out. Check-in, check-out. I que anem a esmorzar a un lloc xulo. No, cinnamon roll, que em van Cinnamon veure ahir. rolls. Tenim gana. I després botigues. I turismo, un I poco. turismo madrileño. Sí, perquè no hem fet... No. Home, ahir vam fer. Home, perquè el retiro aquell que vam estar allà Home, hores vam voltant, estar que no estona. trobàvem la sortida. Que Bueno. totxa. Vale, hem anat a dinar al Pans... no se'm veu. Al Pans and Company, perquè ens quedava a prop. Portem estona fent comprites. I ara toca menjar. Hem demanat pequeños aquests que ja no he provat mai. Curiós. I nada, Està calent, eh? No, abans estan bé. estan calents. Ai, que s'ha parat. Marxem. Ai, que bona baixa, nena. On som? Sí, claro. Que estem al primer. Pues és normalment. Ets tonta? Ja Que està marxem. gravant. Ja marxem. Nos vamos. Marxem de l'hotel. Grava'm horitzontal pel blog. Si no se va res en horitzontal. Tot el del blog ho he gravat en horitzontal. Mentida. Bueno, ja marxem. Marxem. Estem... Bueno, tinc una... És que un trobo malament. Tant de cansat, tanta calor. Jo tinc ganes d'arribar a l'AVE o que s'està fresquet. Sí. No entenem res! Porta com 50.000 dies aquí un escenari. I avui canten, avui marxem. Però ja no és més, no? No, ja no és més. Egocèntrics! Però l'orgull és tot l'any. Digue'm. Tot l'any. Bueno, ja estem al tren. Estem de cita romàntica. Ja estem superbé aquí, la veritat. Real, eh? Ens estiren els seients. Sí, estem aquí amb un Estem bolet. sols. Sembla perquè romàntic, A eh? l'altre viatge estàvem amb gent per... Sí, amb gent que opinava de les nostres converses. És que és fort. I estem aquí. I ja s'acaba el vlog, la veritat, perquè ja està. I on vam començar el vlog, s'acaba el vlog. A Barcelona. A Barcelona. A Sants. Buah, o sigui, fa més calor aquí que a Madrid, jo crec. Fa molta xafogó. Hem entrat ja, o sigui, a l'estació, mare mia. Però fa aquí calor, rotllo, que estic enganxat, Però ja. bueno, hem tingut molt bon viatge. El viatge de Sí. tornada superbé, molt més millor còmode que que cap. el primer. Total. Molt millor que cap. O sigui, mai faré un viatge millor que aquest, eh? O sigui, Totalment. Molt chill, relaxat, sí. ja també una sèrie que he acabat. Chill. I ja està, ja. M'ha agradat. Molt. Ens despedim fins la pròxima. Viatge molt top, t'ho dic. Viatge molt top, a veure quan es repeteix. Quan es repeteix. Un bloc dels dos. Que tenim un Smartbox pendent. Tenim una Smartbox pendent. O sigui, és bloc parte veritat. 2.